Salutacions cordials des del pavelló olímpic de Vic. Quin duel que ens depara aquesta dotzena jornada de l'Hockey Lliga. El Roncato BTV que rep el Futbol Club Barcelona Sorli Discount. Els dos primers classificats de l'Hockey Lliga s'enfronten avui aquí a la capital d'Osona en un duel que segurament és el més interessant que es pot veure ara mateix en l'hoquei patins estatal. El Barça arriba a Vic com a líder després de completar una trajectòria immaculada amb 10 victòries i només un empat. Té 2 punts més que el conjunt biguetà, l'equip entrenat per Quim López. El Vic avant, per tant, avui és capaç d'arrabassar-li aquest liderat al Barça si és capaç de sumar els 3 punts a l'Olímpic de Vic. Dèiem que presenciarem segurament un dels millors partits que es poden veure ara mateix a l'hoquei patins estatal. Jo m'atreviria a dir que és el duel més interessant que es pot veure també en l'hoquei patins continental. Els millors jugadors a les files del Barça i del Vic, per tant, un espectacle que avui no es poden perdre. El pavelló olímpic de Vic ja ple a vessar per presenciar aquest duel. Arnau Jaumira, quin partidàs ens espera? Doncs sí, la veritat és que ens espera un gran partit avui, i a més, com deies, amb el pavelló que ja està omplint a rebentar, encara està entrant gent, i la veritat és que avui ens espera un partit molt interessant, perquè, doncs, com deies, tenim a davant els dos millors equips, jo també m'atreviria, del continent, i és que doncs, el Vic que arriba també amb una gran línia ascendent, el Barça, tots dos hi arriben més o menys en la mateixa situació, perquè doncs, el Barça la setmana passada va derrotar còmodament el Reus Deportiu, i el Vic va derrotar també el Vilanova a la pista del Vilanova. Per tant, dos equips que arriben després de jugar amb rivals importants, amb rivals que aquesta temporada han demostrat doncs, estar amunt. El Reus potser ha baixat una mica més el llistó d'una part de les temporades passades, però evidentment els dos equips arriben molt en forma, un partit que té molts al·licients i que mica a mica els anirem desgranant a mesura que comenci el partit. Dos equips, Arnau, els únics que no han perdut ara mateix a l'Hockey Lliga. Doncs sí, són els dos únics, els que encapçalen aquesta Hockey Lliga que no han perdut. Com dèiem, el Barça avantatge només en 2 punts al conjunt biguetà. I per tant, avui doncs, és un duel molt important de cara a les aspiracions d'aquesta Lliga, que hem de recordar que ha perdut el playoff i que per tant, doncs, quan s'acabin les 30 jornades de competició, doncs s'haurà acabat la Lliga sense haver-hi playoff. Per tant, aquesta temporada és molt més important com s'acaba aquesta Lliga regular, perquè evidentment qui acabi serà campió. Les estadístiques ens reafirmen a l'hora de dir que aquest és segurament el partit més interessant que es pot veure ara mateix a l'Hockey Lliga. El Barça és el primer classificat, no ha perdut, ara ho comentàvem, però és que a més és l'equip més golejador, amb 62 gols, i el menys golejat, amb 24. Però atenció, el Roncato Pati Vic, el pavelló olímpic, només hi ha deixat escapar aquesta temporada, i en Lliga, un sol empat. Sí, sí, la veritat és que aquí s'ha fet molt fort a la pista biguetana el conjunt de Quim López i doncs està fent una molt bona arrencada. Evidentment hi ha hagut un petit canvi de peces. Quim López doncs, va entrar a la banqueta en substitució de Ferran Pujalte, que avui doncs, ve com a tècnic visitant entrenant aquest Futbol Club Barcelona, i per tant s'havien d'acabar d'ajustar coses. L'equip va començar bé, però tot i així li faltava encara una mica de ritme de partit, una mica de ritme de joc, i mica en mica s'ha anat adaptant l'estil de joc que li demanava Quim López, i per tant ara ja sí que l'equip es troba al seu bon nivell i oferint els últims partits un gran hoquei desplegat a la pista tant del Vic com a les pistes rivals. Avui hi ha el liderat en joc en aquest duel entre el Vic i el Barça, un Vic que ara mateix surt a la pista d'aquest pavelló olímpic lluint aquesta pancarta del 13D en referència a les consultes independentistes que aquest diumenge se celebren a la comarca d'Osona, una referència prèvia en aquest duel que servirà per determinar qui és el líder en aquesta dotzena jornada de l'Hockey Lliga, perquè ja els dèiem que el Barça hi arriba com a primer classificat, però només amb 2 punts d'avantatge. Per tant, avui, si l'equip de Quim López, si el Vic és capaç de guanyar el conjunt blaugrana, l'equip de Ferran Pujalte serà líder de l'Hockey Lliga. Sí, sí, seria líder i, per tant, com deia abans, és una cosa important, tot i que, evidentment, doncs, estem encara a la primera volta, poden passar moltes coses. En parlàvem aquesta setmana amb Ferran Pujalte i ell doncs, era conscient que el partit doncs, sí que era important, però que, evidentment, tampoc era vital, perquè queden encara molts partits, i ell també doncs, reconeixia que tant Vic com Barça es deixaran punts pel camí en aquesta segona volta i que, per tant, aquests punts sí que són importants, però tampoc són definitius, evidentment. Comentàvem algunes estadístiques, n'hi ha alguna altra també d'interessant per entendre
quines són les dinàmiques d'aquest duel entre el Vic i el Barça. Per exemple, el precedent de la Supercopa d'Espanya. Aquí, al Pavelló Olímpic, el Vic va golejar el Barça per 4-1 i després, tot i perdre el Palau Blaugrana, el conjunt de Quim López es va endur el primer títol de la temporada. Doncs sí, sí, així va ser aquest primer títol que es va adjudicar Quim López amb un partit d'aquí a Vic dominat clarament pel Vic, amb Mas Oliver com a estrella protagonista d'aquell partit, i després el Palau, doncs, havent de patir un xic més, però Borja López tancant i assegurant el marcador al final de tot, amb un 4-3 que va ser suficient perquè el conjunt de Quim López s'imposés el de Ferran Pujol. Comentàvem que el Vic es fa fort aquí al Pavelló Olímpic. Aquesta temporada només hi ha deixat escapar un empat en un duel davant del Vilafranca que va acabar amb empat a 4, però és que al Barça també li costa molt guanyar en aquesta pista. De fet, no ho fa des de fa 4 anys, des de la temporada 2004-2005, Arnau. Doncs sí, sí, en Lliga, en competició de Lliga, el Barça no ha guanyat aquí des de la temporada 2004-2005, quan a la 16a jornada de competició el Barça es va imposar per 2-3 aquí a l'Olímpic de Vic. Des de llavors, els resultats han sigut favorables al Vic la temporada 2005-2006 amb un 2-1, resultat que es va repetir la temporada 2006-2007, i les dues anteriors a aquesta, la 2007-2008 i la 2008-2009, que s'han acabat amb un empat a 0, fent doncs palès aquesta gran igualtat que hi ha sobre la pista i que doncs fa que avui puguem tornar a dir que estem davant d'un duel molt i molt ajustat i que costarà molt de definir quin és el guanyador. Aquestes dades il·lustren també el protagonisme que han tingut tant Barça com Vic en les últimes temporades de l'hoquei patins estatal. El Barça, ja ho sabem, dominador incontestable, ha guanyat els últims 12 títols de Lliga. Es diu aviat, 12 títols de Lliga consecutius per l'equip que ara entrena Ferran Pujalte. Però és que el Vic, d'ençà de les últimes temporades, s'ha convertit en l'outsider del conjunt blaugrana. Només cal recordar la bona trajectòria del conjunt osonenc la temporada passada amb el títol de Copa del Rei o un altre Final Four de la Lliga Europea que va acabar perdent davant del Reus. Sí, sí, és evident que el Barça, doncs, aquestes últimes temporades no ha acabat de ser tampoc l'equip en les competicions curtes, en les competicions doncs, eliminatòries, com és Copa del Rei, com és Copa d'Europa, doncs no ha acabat d'arribar a la final, cosa que sí que ha aconseguit el Roncat de Bativic. En canvi, com deies abans, en competició de Lliga, doncs el Barça ha sigut l'autèntic dominador, sense cap mena de dubte, i per això doncs, una gesta d'aquest estil faria molt important doncs, que qui li pugui arrebatar aquest, qui li pugui tallar aquesta trajectòria de 12 anys consecutius, doncs realment serà perquè s'ho ha treballat moltíssim. El Vic aquest any té l'oportunitat, igual que l'ha tingut altres vegades, però aquest any sense play-off, encara les coses es poden acostar un xic més. Si et sembla, Arnau, el que podem fer ara mateix, la locució del Pavelló Olímpic està repassant els protagonistes d'aquest partit, podem repassar nosaltres les alineacions de Quim López i de Ferran Pujalte. Aquests són els homes que tenen a la seva disposició. Sí, perquè Quim López tindrà a la seva disposició amb el número 10 Sergi Fernández, el que serà porter titular si no hi ha cap ensurt, amb el número 1 Joan Baget, el porter suplent, amb el número 2 Miquel Mas Oliver, amb el número 3 Borja López, amb el número 4 Jordi Carbó, amb el número 5 el capità Titi Roca, amb el número 6 Romà Vancells, amb el número 7 Sergi Pla, amb el número 8 Marc Torra i amb el número 9 el júnior Jacint Molera. El Barça que disposa d'aquests jugadors. El Barça que tindrà a la porteria Aitor Egurrola amb el dorsal número 1 i amb a la banqueta, amb el porter suplent, el dorsal número 11, Octavi Tarrés, i després, com a jugadors de pista, amb el dorsal número 7, Mia Ordeig, amb el dorsal número 8, David Paez, amb el dorsal número 9, Sergi Panadero, amb el 14, Jordi Adrué, amb el 17, Lluís Teixidor, amb el 18, Carlos López, amb el 21, el capità Alberto Borregán, i amb el 57, Reinaldo García. Nosaltres estem presenciant aquest minut de silenci que s'ha programat aquí al Pavelló Olímpic de Vic. Recuperem l'ambient d'aquest duel, un duel que ha de servir, com dèiem en la prèvia d'aquesta retransmissió, per conèixer qui és el nou líder de l'Hockey Lliga, el Barça, que hi arriba al pavelló biguetà com a primer classificat amb aquests 2 punts d'avantatge, el Vic que busca arrabassar-li aquesta primera posició. Hem repassat els protagonistes, també hem d'indicar que la parella arbitral és la formada per els col·legiats Joaquín López i Maria Teresa Martínez del Col·legi Gallec. De seguida repassarem els 5 inicials. Recordem, però, abans que tant Barça com Vic
van guanyar la 11a jornada de l'Hockey Lliga. El Barça va superar a casa al Palau Blaugrana el Reus per 7-2. Ho va fer, això sí, en un final doncs, una mica ajustat. Fins al minut 45 el partit estava molt igualat. Llavors el conjunt de Ferran Puhalte va demostrar la seva solvència de cara a gol. El Vic va aconseguir una victòria molt treballada a la pista del Vilanova per 3-6. De fet, el Vilanova encara no havia perdut a casa. Arnau Jaumira, ja tenim els 5 inicials dels dos equips. Doncs sí, el Vic jugarà en Sergi Fernández a la porteria, Borja López, Titi Roca, Romà Vancells i Marc Torra. Aquests són els 5 jugadors que disputaran el partit des del principi. El conjunt miquetà, el 5 inicial del Barça. Doncs amb el en pista Aitor Egurrola, amb el dorsal 21 Alberto Barregán, Jordi Trué, Sergi Panadero, Mia Ordeig, seran els jugadors de pista. Ja tenim el joc, la primera possessió és blaugrana, la juga Mia Ordeig, combina en curt cap a Panadero, s'oferia ja el capità Borregán, jugant el conjunt blaugrana en estàtic. La passada era de Mia Ordeig, un ex-biquetà que torna al pavelló olímpic, ho provava ara Borja López, la rematada era de Marc Torra. Primeres ocasions per al Vic, que busca ràpidament la porteria de Gurrola. Juga ja el conjunt blaugrana, l'equip de Ferran Puhalte en estàtic. Coordina aquesta acció ofensiva Borregán cap a la cantonada on hi havia Jordi Drué. Atenció, aquest home, un dels homes més perillosos de cara a porteria de l'equip de Puhalte. Una Drué que ja ha marcat 11 aquesta temporada. És Mia Ordeig cap a Panadero, el defensa de prop, Titi Roca. Un Barça en aquest cinc inicial amb molts jugadors han passat usonenc. Era Mia Ordeig precisament qui intentava el llançament, ben tapat per la defensa biguetana, ja puja la bola aquest home, Titi Roca. I de moment el Vic l'hem vist que ha sortit molt incisiu, veurem si continua amb aquesta línia, evidentment plantant-li cara a aquest Barça, que és el que altres equips doncs, no s'han atrevit a fer en moltes ocasions. Això precisament ho deia Miquel Masoliver aquesta temporada, al principi de temporada, quan es jugava la Supercopa contra el Barça, que els equips de vegades jugaven amb excessiva por contra el Barça i que, per tant, el Vic no s'havia arronsat de cap de les maneres. I de moment no ho està fent. Comentava a la prèvia d'aquest partit Ferran Puhalte i el tècnic del Barça que el seu equip es trobava molt còmode en aquest tipus de situacions. I és cert, el Barça està molt acostumat a jugar sota pressió. Sí, sí, segurament més que el Vic, però el Vic s'hi va acostumant. També ha jugat ja unes quantes finals seguides de diverses competicions i, per tant, s'hi està acostumant. Atenció a aquesta acció, intentava el llançament Marc Torra a passada de Borja López. Ha tapat bé Aitor Egurrola, primeres ocasions per al conjunt biguetà, que avui té l'escalf del seu públic, un públic que omple vessar aquest pavelló olímpic. Diríem que, sense equivocar-nos, amb l'entrada més bona d'aquesta temporada de llarg. Sí, sí, de llarguíssim, perquè evidentment un Barça, un Vic-Barça és un partit d'aquests que atreu a tothom, també fins i tot aficionats, no tan directament a l'hockey, i doncs l'afició que està responent a la crida de Quim López, que aquesta setmana també demanava a l'afició que amb la seva escalfor el partit podia ser més fàcil i en certs moments decisiu. Jugava el Vic amb certes dificultats, hi ha recuperació mitja pista del Barça, és Ordeig que prova el llançament a l'esquerra de la porteria de Fernández, recollia la bola però Borregán juga enrere cap a la posició de Drué, un home que té un bon cacauto també des de llarga distància. Juga Panadero, en curt cap a Borregán, mou la bola al Barça amb diligència. En marcatges individuals al Pati Vic, ara ho intentava des de llarga distància Borregán, molt desviat. La bola serà pel Barça perquè havia tocat el porter del Vic, Sergi Fernández. I Fernández que treu la bola amb el peu, una bona intervenció. De moment estem veient que els dos equips aposten per trets llargs, per trets des de llarga distància. Tant el Vic com el Barça van provar ja des de lluny, posant a prova els dos porters, que evidentment avui són dos dels millors del món, sense cap mena de dubte, Sergi Fernández i Aitor Egurrola. Tinc la sensació, Arnau, no sé si la compartiràs amb mi, que aquest serà un partit molt obert. Sí, sí, té pinta de moment, perquè són dos equips que els costa de fer faltes, són dos equips que deixen jugar moltíssim a l'adversari, per tant, serà un atac i gol constant, segurament, per les dues bandes. I dos equips que tenen molt talent. Sí, sí, evidentment, molt talent, tant en joc d'aquí com en joc tècnic. Són equips que ja també porten molts anys jugant junts i, per tant, això es nota a la pista. Juga Panadero. S'ha de frenar, rep la pressió de Marc Torra d'endarrere cap a la posició de Borregán. Ja la té el capità del Barça, és el dorsal 21. Hi havia acció antireglamentària del Vic en defensa. Servirà la falta al conjunt blaugrana. Indica la posició la col·legiada Maria Teresa Martínez. Ja s'hi acosta a Drué per fer el servei en curt. La bola enrere cap a Borregán.
Ja juga el dorsal 21. La passada interior era cap a Panadero, ha d'endarrerir cap a Ordeig. El Barça controlant la possessió de l'esfèrica en aquesta transició ofensiva. Fins ara més possessió en atac al conjunt de Ferran Pujalte, el Vic defensant-se. Ara hi ha recuperació de Marc Torra, pot intentar la contra amb superioritat numèrica. Es tancava però bé el conjunt blaugrana, hi havia recuperació d'Ordeig i a més falta de Marc Torra. Doncs sí, un partit que de moment està... estem tenint doncs, una bona dosi d'atacs constants, perquè els dos equips, doncs, com dèiem, no s'estan arronsant gens, i de moment la segona falta del partit que arriba per... Aquí la veiem repetida, aquesta falta sobre mi, Ordeig. No sé si convindràs amb mi, Arnau, que el Barça ha tingut també més possessió de bola, tot i que no n'ha tret massa profit en aquests primers minuts. De fet, només hem consumit 4 minuts de joc. Sí, el Barça ha tingut més possessió, tot i que això ha jugat més a tocar la bola d'una banda a l'altra, buscant ocasions que de moment doncs, tampoc ha trobat en accés. I com dèiem, és la segona falta, la Roncata va dir que de moment és l'únic equip que ha sumat faltes. El Barça encara no ha fet cap. Haurem d'estar atents al còmput de faltes també, perquè ja saben que aquesta temporada és decisiu amb el canvi de normativa. A l'acumular 10 faltes, el conjunt rival disposa d'una falta directa. Juga Romà Vancells, que demana mobilitat als seus companys. La rep el capità del Vic, Titi Roca, en curt cap a Borja López. Endarrerint cap a la posició de Marc Torra, un dels golejadors d'aquest equip. Busca circular el Vic, que no acaba de trobar la manera de desactivar l'entramat defensiu del Barça. Juga ja el conjunt blaugrana en atac. Suposo que, evidentment, haurem de deixar que passin uns quants minuts perquè els dos equips també entrin una mica més relaxats, que, doncs, evidentment, tampoc pot relaxar massa en un partit com aquest, però, evidentment, doncs, que no hi hagi aquesta ansietat per fer el primer gol, que de moment és també que tots els equips tenen bastant ganes de començar manant a l'electrònic. Juga Marc Torra a l'altre cantó, cap a Vancells. Aplaudiments al sector jove de la graderia vigatana, que avui es fa sentir de valent. La bola és per Titi Roca, amb dificultats per treure la bola des de la seva pròpia pista. S'han consumit els segons que tenia el capità vigatà per buscar l'acció a pista rival. Per tant, la possessió serà blaugrana. Sí, bé, aquesta temporada doncs, s'han abolit les dues línies d'antijoc, les dues línies de camp enrere, i això doncs, fa que els equips puguin tornar la bola a la seva pista, però no més de 5 segons. És el que ara mateix ha consumit el Roncat de Vic. 19-39 per arribar al descans. Es manté el 0-0 en el marcador en aquest duel entre el Vic, segon classificat de l'Hockey Lliga, i el Barça, líder del campionat, que busca defensar el liderat en la pista segurament més complicada que té ara mateix el conjunt vigatà, que només ha deixat escapar un empat aquesta temporada en Lliga aquí al Pavelló Olímpic. Ho provava Ordeig, ha aturat bé Sergi Fernández, recull però el refús Sergi Panadero, endarrereix cap a Borregat, que provarà el llançament, ho fa al cos de Fernández, surt de la contra el Vic. Buscava la combinació en curt, Vancells cap a Torra, i hi ha falta sobre el dorsal 8 del Vic. La primera del conjunt blaugrana. I segur que podem avançar en aquests moments que aquest no serà un partit brusc, perquè són dos equips, com veiem aquí la falta repetida d'Ordeig sobre Marc Torra, són dos equips que deixen jugar, que prefereixen el joc obert, de qualitat, amb vocació ofensiva, i no són dos equips que acostumin a castigar en defensa. Sí, sí, no, evidentment que és el que s'ha de tenir en compte en aquest partit, no? Que en principi és un partit que hauria de passar bastant ràpid perquè no hi acostumen a haver-hi masses faltes, no són dos equips que frenin el joc amb faltes, però evidentment en un partit com aquest, si les coses es compliquen, tots els equips tiraran de fer un joc una mica més agressiu, però evidentment el seu estil de joc no és aquest. Són dos equips amb vocació ofensiva, més que no pas amb capacitat de destrucció en defensa. Jugava el Barça en atac amb Ordeig, que voreix a la porteria Sergi Fernández. El castigava amb l'estic el capità vigatà Titi Roca, que aconsegueix la recuperació. Atenció que hi ha una pèrdua de pilota, ho intenta Ordeig per sobre de la porteria de Sergi Fernández. S'havia descuidat la bola enrere Titi Roca i a punt li ha costat el gol al Vic. Déu-n'hi-do aquesta acció que havia completat Ordeig per sobre la porteria de Fernández. Doncs sí, una ocasió clara pel Barça, després d'aquesta mala entesa entre Titi Roca i Romà Vancells, que es volien passar la bola, i entre ells, entre tots dos, l'han deixat entremig. I mi, Ordeig, que ha tingut aquesta gran ocasió, la bola ha sortit alta per sobre la porteria de Sergi Fernández. Juga el Vic en estàtic, és Borja López. Busca un espai per buscar la passada. Ha de combinar en curt cap a Romà Vancells, ja la té Titi Roca, just al cercle central.
El Vic amb certes dificultats per desempallegar-se de l'escomesa del Barça. Ha d'endarrerir Marc Torra, que demana mobilitat als seus companys. Aquest és Borja López a la cantonada, que per Romà Vancells, el defensa de prop, un excompany, Jordi Drué, que jugava la temporada passada a les Files Biguetanes. Titi Roca busca el quadre on talla la bola Sergi Panadero. Quin detall tècnic de Panadero. Té al seu costat Borregan. Buscarà la rematada el capità blaugrana. Ha aturat Fernández. Segona ocasió clara del Barça. Aquest cop ha estat Borregan qui no ha pogut completar l'acció davant de la posició del porter biguetà. S'ha de vigilar amb aquest Barça, que surt molt ràpid al contraatac. I Panadero, que ha fet aquest bon gest per defensar. Quin detall tècnic de Panadero, eh? Sí, sí, és un dels homes tècnics i amb molta classe, evidentment, d'aquesta lliga. Ara jugava Ordeig, havia passat cap a Borregan, ha desfet però la defensa del Vic al perill. Ho intentava Titi Roca, el seu llançament queda esmorteït per l'estic de Jordi Drué. Circulació ja del conjunt biguetà. I el Vic ha de vigilar perquè està deixant una mica més descuidada la seva defensa i està provocant que el Barça arribi, hagi pogut arribar amb facilitat en dues o tres ocasions en només dos minuts. I ja sabem que el Barça és un equip amb talent. Atenció, que té un contraatac, és a Drué cap a Ordeig. Busca la bola Ordeig una altra vegada cap a Drué. Hi ha hagut bola alta que indica la parella arbitral. Ha pogut adornar-se una mica massa potser a Drué rematant des de dalt. I això li ha suportat aquesta falta tècnica que no computa, de fet, en les faltes d'equip. Juga Borja López, conserva la possessió de la bola. Aquest és Romà Vancells, endarrereix cap a la posició de Marc Torra. El dorsal 8 busca el seu capità, amb Titi Roca. Torna a jugar a Vancells. Entrem en els últims 16 minuts d'aquesta primera meitat. Hi ha hagut poques ocasions de gol, les més clares favorables al conjunt blaugrana. Això sí, no s'ha mogut el marcador, l'Olímpic. Continua el 0-0 inicial. Amb dificultats ara Vancells, que reclamava una falta a Maria Teresa Martínez. No la concedeix la parella arbitral. Juga Panadero, es deixa la bola enrere i la recupera Borja López. Bona gestió defensiva ara del Vic. El Vic està corrent una mica més del compte. Estava de córrer molt enrere per defensar aquestes accions del Barça. I aviam si troba també les seves ocasions a la porteria del Barça, que de moment fa estona que no posa prova a Gurro. Cap dels dos conjunts que ha ordenat cap substitució. Ni Pujalte ni Quim López han mogut encara la banqueta. I és només dir-ho perquè s'aixequi Miquel Mas Oliver per entrar a la pista. Està a punt rebent les últimes instruccions i ara sí que d'aquí pocs segons veurà el primer canvi del partit. Mas Oliver, que ja va ser protagonista en el partit, en l'únic partit que han disputat Vic i Barça aquí a l'Olímpic aquesta temporada, en aquell 4-1 de l'anada de la Supercopa d'Espanya, amb 3 gols de Mas Oliver. Sí, sí, Mas Oliver, que davant del seu exconjunt, que va estar molt encertat, veurem si avui repeteix amb aquesta fortuna en l'últim partit, en l'últim Vic-Barça que es va disputar aquí. Un Mas Oliver que ha fet el trajecte invers que Drué. Mas Oliver ha anat del Palau a l'Olímpic, mentre que Drué ha anat de l'Olímpic al Palau. Canvi de cromos entre el Vic i el Barça. Quan ho provava Panadero a la mitja volta, era perillosa aquesta acció. Sí, perquè no ha encertat Ordeig a la rematada, perquè la rematava en porteria buida, però no ha aconseguit rematar en cert, es lamentava Ordeig. Juga ja el Vic en atac. 14 minuts, 15 segons per arribar al final del primer acte. 0-0 l'Electrònic. Juga Borja López. Buscava la passada cap a Marc Torra. Torra, que intentava una acció a l'interior de l'àrea, no s'ha entès amb el seu company. Hi ha hagut pèrdua de pilota del Vic. Juga ja la bola a Borregan. Recupera Titi Roca. Atenció a aquest contraatac del Vic. Ho prova el capità biguetà. La passada és llarga cap a Romà Vancells. No hi ha arribat el dorsal 6, això sí, conserva la possessió. Darrere la porteria d'Aitor Egorrola. A la cantonada cap a Titi Roca. Aquest és Borja López. Ara tancat el Barça en defensa. El Vic intentava una rematada a la mitja volta. Amb aquesta acció de Borja López, reclamava una falta a Titi Roca, la concedeixen els col·legiats. Protestes a la graderia de l'Olímpic de Vic. Sí, no sabem si demanaven targeta, però evidentment aquest any les targetes van més cares. Ara veiem l'acció repetida. Sí que hi ha hagut una bona trompada, però no sé si fins al punt d'haver d'ensenyar la targeta, però evidentment és el paper que ha de jugar el públic avui, el de pressionar l'arbitratge i també els jugadors blaugranes. Aquí veiem Roca, el capità biguetà, com es queixava d'aquesta última acció i la part més sorollosa de la graderia biguetana
aquest sector jove que no para d'animar. I entra en Miquel Masolí a la pista, aprofitant aquesta parada en el temps, substituint a Borja López. És la primera substitució que ordena Quim López a les files del Vic. Juga precisament Masoliver, un exjugador blaugrana. Cap a Pancells, aquest és Marc Torra, provarà el llançament. Gol, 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 gol! Golaç de Torra, golaç de Torra, golaç de Torra! El primer del Vic, xuta la mitja volta de Torra, que ha tocat el travesser i ha acabat al fons de la xarxa de la porteria del Barça. Quin golaç de Torra, que l'ha clavat per obrir el marcador, aquí ho veiem. Xut sec de Torra, toca el travesser i acaba entrant a la porteria d'Aitor Egorrola. El Vic que s'avança, que comença a fer camí cap a la victòria. Quin golaç de Marc Torra. Sí, sí, un gran gol, xutant des de la part superior del quadre del Barça, buscant, hem vist ben bé la repetició, com buscava ben bé la visió de joc en la porteria, i quan l'ha trobat, ha estat en aquest cacau sec, que ha trobat el travesser i ha acabat introduint-se al fons de la porteria de Gurrola. Un gran gol. És el 15è gol de Marc Torra aquesta temporada a l'Hockey Lliga. Ja és el màxim golejador del conjunt biguetà. Fins ara estava empatat a 14 gols amb Titi Roca. Torra que demostra el seu talent i la seva eficàcia de cara a porteria. Sí, sí, evidentment aquest ja s'havia dit més d'una vegada, havia de ser també l'any de l'explosió de Torra, perquè l'any passat havia de compartir aquest protagonisme en atac amb Jordi Adroer, i Jordi Adroer últimament estava molt i molt encertat, per tant això també li impedia fer grans actuacions, però aquest any, sense Adroer, ell ha de ser el protagonista. Ara ho provava Borregan, buscant una rèplica ràpida del Barça. Ha aturat bé Sergi Fernández. Comentava ara l'Arnau Jaumira que aquest any té més protagonisme Marc Torra, conscient d'aquesta absència de Jordi Adroer. Diríem que ara Torra ja no viu a l'ombra de Adroer. No, evidentment ara és el davanter titular, el davanter clau, és a dir, el golejador, el killer, que podríem dir-ho, és el jugador que ha de fer aquestes funcions de marcar el màxim de gols possibles. De moment està complint amb escreix aquesta funció. 12 minuts per arribar al final de la primera meitat. Domina ja 1-0 el Roncato Pati Vic davant del Futbol Club Barcelona. Sort li discau un Roncato Pati Vic que ha començat bé el partit i que ja no li fa por al Barça. Li ha perdut aquest respecte que li tenia en temporades anteriors. Ara ja el tuteja. De fet, aquesta temporada ja li va birlar la Supercopa d'Espanya. Ja ara intenta superar-lo a l'Hockey Lliga. Busca el liderat al conjunt de Quim López. És Titi Roca. I provava el llançament, ben tapat pel cos de Mia Ordeig. Puja la bola Adroer, superant l'equador del terreny de joc. S'oferia Panadero, ja la té el jugador usonenc, el dorsal 9 del Barça. Que voreja la porteria de Fernández a l'interior del quadre, aquí és perillós Panadero, intentava una rematada a la mitja volta, ha de tapar la defensa del Vic. Surt ja en transició ofensiva Marc Torra. Bueno, el club Pativí, que com dèiem, està plantant molta cara i que ha trobat la recompensa en aquest bon gol de Marc Torra, i ara que no defalleix i evidentment segueix a l'atac. Evidentment no seria anar contra la filosofia de l'hoquei que ve fent el Vic des de fa ja temporades, el fet que ara s'arronsegi i es tirés enrere per defensar aquest gol d'avantatge. Hi ha el Barça que evidentment ha de començar a fer canvis, ha de començar a fer coses si vol que la dinàmica del partit canviï, i Ferran Pujol, el que veiem ara mateix en pantalla, acaba d'ordenar dos canvis, David Páez i Carlitos López, que ja s'entén a la part superior del xandall i que estan rebent les últimes instruccions per entrar a la pista. Juga el Vic en atac, és Marc Torra l'autor de l'únic gol que hi ha ara mateix a l'Electrònic de l'Olímpic. Conserva la possessió de la bola i busca un seu company, és Miquel Masoliver, i ja mou la bola. Defensat per Borregan. Patina Masoliver, darrere la porteria de Gurrola. Ha de cedir en curt cap al seu capità, Titi Roca, que descongestiona el joc. Amenaçava amb el llançament Torra, ara sí que ho prova. Ha de posar al braç Aitor Egorrola. Quin llançament tan potent de Torra, que buscava porteria. Aquest és Egorrola, que també posava a prova el porter biguetà. Era, perdó, Borregan, qui intentava el llançament a la mitja volta. Fins ara molt atent en totes les accions ofensives del Barça, Sergi Fernández. Recuperació del conjunt blaugrana. Surt a la contra Panadero, cap a Ordeig, aprova el llançament. Massa desviat a la dreta de la porteria del Vic. Ho ha provat Ordeig a la contra. Juga ja en atac el Vic amb Masoliver. La demana Torra, ja la rep el dorsal 8 del conjunt biguetà. 9:39 per arribar al descans. Titi Roca enrere cap a Masoliver.
però un llançament de llarga distància. Era molt difícil això que provava Mas Oliver. La bola serà pel Barça. I el moment que el pavelló campeny de valent, el pavelló olímpic de Vic, quan es produeix el primer canvi pel Barça. Entra a la vista David Paez, se'n va a la banqueta el judex biguetà Jordi Adroer. Arnau, quin ambient tan bonic d'hoquei patins, com ens agrada que els pavellons siguin plens i a més per presenciar un duel tan interessant com aquest entre el Vic i el Barça, els aficionats biguetans que no s'ho han volgut perdre. Sí, sí, tant de bo això passés. Sabien que avui hi havia bon partit, Sí, sí, evidentment, tant de bo això passés també en més partits de la temporada. De moment encara no es pot demanar tant perquè tampoc hi ha l'ocasió cada dia de veure els dos millors equips del continent sobre el terratzo de l'Olímpic de Vic. Juga David Paez en una de les seves primeres intervencions en el partit d'avui. Aquest partit que els ofereix el Nou Televisió i la xarxa de televisions locals de Catalunya. El Barça que està a punt de cometre passiu. Provava de jugar el Barça. La bola serà per al conjunt biguetà. Havia enxulat aquesta acció antireglamentària l'aparell arbitral, quan ja es prepara una nova substitució a les files blaugrana. Sí, ho havíem anunciat abans, primer entrat David Paez, que no sé que segueix esperant, i d'aquí a pocs instants segurament entrarà a la pista. Servirà aquesta falta de Miquel Mas Oliver, a prop de la bola també Romà Vancells. Demana Maria Teresa Martínez que s'endarrereixi la tanca blaugrana formada per David Paez i Alberto Borregán. Ha de comptar fins i tot les passes. Servirà ja Mas Oliver. Enrere cap a Vancells. A prop té Titi Roca. La bola és en curt per Marc Torra. Juga ja el conjunt biguetà. La demanava Vancells a l'interior del quadre. Ara tancat a la cantonada, pressionat per Borregán. Ha d'endarrerir cap a Marc Torra. La demana Titi Roca al cercle central. El capità tenint protagonisme en el partit d'avui. Sense perdre la possessió de la bola, en un bon detall tècnic, jugant amb Miquel Mas Oliver. Una altra vegada Roca, enrere cap a Mas Oliver, a l'altre cantó cap a Vancells. S'ho creu el Vic, que ara veu com li xiulen aquesta falta de Marc Torra, que buscava guanyar la posició a l'interior del quadre davant de Sergi Panadero. I els xiulets a l'Olímpic de Vic que protesta aquesta falta, quan el Barça aprofita per fer el segon canvi, serà de la banqueta Alberto Borregán, ha entrat en el seu lloc en pista Carlitos López. El jugador argentí. Ara hi ha recuperació del Vic a la contra, un 2-2. Prova Vancells amb aquest llançament esmorteït per l'estic de Sergi Panadero. És el Barça qui busca la contra. Ho provava David Paez, ben aturada aquesta bola per Sergi Fernández. Ara el partit no té aturador. Alternatives a porteria rival. Ara ho provava el Vic amb Romà Vancells cap a Miquel Mas Oliver. Marcatges individuals en el conjunt blaugrana. Juga Mas Oliver en una transició llarga. Encara dominant la bola. La passada és per Titi Roca. Buscava l'acció interior cap a Marc Torra. Atenció Torra, que vol provar la rematada. L'ha tapat bé Panadero. Juga però encara en atac el Vic. Tenia la jugada pràcticament calcada la del primer gol. I ara Torra que ha rebut aquesta falta de Panadero. Els àrbitres que no es van dubtar ni un moment i l'han assenyalat. La cinquena falta del conjunt blaugrana. Ara hi ha l'acció repetida. Aquesta falta sobre Marc Torra, l'autor de l'únic gol del partit d'avui. 6 minuts 52 segons per arribar al final de la primera meitat. 1-0 domina el Vic. Ja quan hi ha hagut un nou canvi, també a les files del Roncat de Vic, ha entrat a la pista amb el dorsal número 4 Jordi Carbó, substituint a Romà Vancells. Un home que té moltes qualitats, entre elles conservar bé la possessió de la bola. Un home amb molta qualitat tècnica, Jordi Carbó. Sí, sí, evidentment Carbó, d'aquests homes defensa, que doncs, sap tancar bé la defensa biguetana i que a més aporta també qualitat tècnica en atac i també més d'una vegada gols importants. Veurem si avui també és el seu dia. Juga Marc Torra. Ha de frenar-se i combinar en curt cap a Miquel Mas Oliver. La demana Carbó, ja la té defensat de prop per Carlitos López, que el busca gairebé fins a la seva pròpia àrea. Atenció Carbó, que té dificultats per trobar algun company. Ha esgotat els segons que tenia per creuar la pista rival. La bola serà pel Barça. La bona pressió de Carlitos López, que posava a Jordi Carbó, i després s'ha afegit la resta de l'equip.
Ara el Barça, que havia pressionat bé la sortida de bola del conjunt biguetà. Prova Mas Oliver amb moltes dificultats, ben tapat per Carbó, que recull la bola a la cantonada i ja inicia l'acció ofensiva. És Mas Oliver marcant jugada a la cantonada cap a Marc Torra. Mobilitat dels jugadors biguetans. Titi Roca, una altra vegada cap a Mas Oliver, ja la té el capità biguetà. El vigila un company i amic, Mia Ordeig. Aquest és Carbó, una altra vegada per Titi Roca. Un Vic que està completant una primera meitat molt serena, molt seriosa, gairebé sense errades. Hi ha recuperació ara del Barça en Carlitos López. Buscava l'acció Mia Ordeig. S'ha estirat bé Sergi Fernández. Hi haurà temps mort el primer del partit. Temps mort que ha demanat Quim López per mirar d'ordenar una mica més el seu equip en aquests 5 minuts i 25 segons que queden fins al descans. I de moment s'ha de dir que mirant al pavelló ens fa goig les grades, fa goig veure tota la gent que s'ha plegat avui per veure aquest partit, perquè de veritat que l'entrada és molt i molt bona aquí al pavelló olímpic de Vic. Arnau, si fem un cop d'ull a les estadístiques, observem que en el partit de la temporada passada a l'Hockey Lliga, aquí al pavelló olímpic, no hi van haver gols. Quan vèiem algunes accions repetides d'aquesta primera meitat, dèiem que no hi van haver gols. Avui fa la pinta que aquest partit segur que serà ajustat, però de gols ja en tenim, com a mínim el de Marc Torra. Com a mínim ja en tenim un, que trenca amb aquests dos últims anys en competició de Lliga, en què Vic i Barça havien empatat a 0 aquí al pavelló olímpic. Per tant, un partit que ja ha trencat aquesta dinàmica d'empats, si més no, empats a 0. Evidentment, el partit es pot empatar, però ja no serà a 0. El Barça, que la temporada passada, en la fase regular a l'Hockey Lliga, li va guanyar la partida al Vic, el va guanyar al Palau Blaugrana per 3-0, i el Vic només va poder treure un empat aquí a l'Olímpic, 0-0 davant del conjunt blaugrana, però ja dèiem abans que el Barça fa temps que no guanya aquí a l'Olímpic de Vic, en Lliga. Des de la temporada 2004-2005, ho repassàvem a l'inici de transmissió, quan a la 16a jornada el Barça va guanyar per 2-3 a la pista del Vic. La temporada passada, però evidentment el Vic no va saber guanyar en Lliga al Barça, al Palau Blaugrana, però sí que va fer una gesta important, que va ser guanyar-lo en Lliga Europea per 2-3 al Palau Blaugrana, una gesta que pocs equips han aconseguit. Guanyar el Palau Blaugrana és un d'aquests fortins, sí que molt, molt inexpugnables. Jugaran aquest bowling Carlos López i Miquel Mas Oliver. Guanya la partida el Vic i ja la té Marc Torra, que intenta sortir des del darrere. Ara s'ha equivocat Torra, ha cedit la bola a Mia Ordeig, que endarrereix cap a la posició de David Páez. Aquest és Carlitos López, juga ja el Barça en atac. Ara rebia una falta a l'argentí de Marc Torra, una falta protestada pels jugadors biguetans. Servirà la bola, però, al conjunt blaugrana. Una falta que ja s'acosten a fer efectiva Sergi Panadero i David Páez, a la barrera Carbó i Titi Roca. Juga el Barça amb David Páez. És Panadero cap a Mia Ordeig. Una altra vegada Panadero jugant en estàtic al conjunt de Ferran Pujal. Té moltes dificultats per trobar la porteria de Sergi Fernández. Ho ha provat de totes maneres el Barça en aquesta primera meitat. De moment encara no ha aconseguit foradar la porteria biguetana. Ara ho provava Panadero amb un llançament que s'ha perdut a la dreta de la porteria del conjunt local. La lluitava Carlitos López. És més ràpid, però Titi Roca, que ja surt a la contra. S'ha de frenar, però, i buscar l'acció en curt amb Marc Torra. És Carbó cap a Miquel Mas Oliver. El castiga amb l'estic Carlos López. Encara Mas Oliver, que hi posa el cos. Bola dividida en l'interior del quadre. La recupera Mia Ordeig. Provarà l'acció a la contra. Hi ha gol del Barça, gol del Barça, gol del Barça. Passada d'Ordeig i rematada final de Panadero per igualar el partit. Ben construïda aquesta acció ofensiva del conjunt blaugrana. Que bé que ha vist Mia Ordeig a Panadero, que només ha hagut d'empènyer la bola. Aquí ho veiem, per superar la porteria de Sergi Fernández. Empat al Barça. Un Barça que li dèiem que li costava trobar la porteria biguetana, però té molt talent el conjunt de Ferran Pujalte, ho ha demostrat en aquesta acció, que bé que ha buscat Mia Ordeig la bola cap a Panadero i només l'ha hagut d'empènyer el jugador usonenc per marcar el gol de l'empat.
no sé, una bona jugada del Barça, una transició ofensiva, aquest contraatac molt ben entrenat pel Futbol Club Barcelona i Paradero que un seguit foradà la porteria de Sergi Fernández amb aquesta bona rematada, però evidentment després d'una molt bona assistència de Millo Ordeig. Té una plantilla excel·lent al Futbol Club Barcelona, sort li discau també el Roncato Pativic i per això ara mateix tenim aquesta igualada en el marcador, 1-1, en un duel molt equilibrat fins al moment, Arnau. Sí, sí, de moment, els dos equips que estan responent a la perfecció al que s'esperava, un duel igualat, i de moment, doncs, el marcador aquí ho reflecteix, el minut 21 acaba d'empatar aquest partit Paradero, per tant, haurem de veure si mitja part si arriba amb empat a un, o que és el que passa a la pista, però de moment, igualtat màxima entre els dos equips. A punt d'arribar als últims 3 minuts d'aquesta primera meitat. Ara ho provàvem a Soliver amb un llançament per sobre de la porteria d'Aitor Egorrola. La bola serà per al conjunt blaugrana. També hi ha el primer temps mort que demana Ferran Pujalte. Sí, Ferran Pujalte que ara suposo que vol acabar de lligar les coses per intentar de fer el segon gol abans del descans, que seria un cop psicològic i important, ho diem sempre, evidentment, marxar al descans en 3 minuts com queden ara mateix, marcant el segon gol, doncs seria un gran objectiu per als dos equips. Un fet a tenir en compte i a vigilar tots els equips ara que aniran amb moltes precaucions en aquests 3 minuts que queden fins al descans. Aquí veiem les accions repetides dels gols, el primer de Marc Torra, quin que cau s'ha tret Marc Torra per anotar el primer gol del partit i aquí l'acció ofensiva del Barça, bon contraatac culminat per aquest home que veuen ara d'esquena, per Sergi Panadero, dorsal 9 del conjunt de Ferran Pujalte. Dèiem a l'inici de la retransmissió que Barça i Vic són els dos únics equips de l'Hockey Lliga que encara no han perdut. De fet, per això encapçala la classificació, perquè són equips molt solvents, Arnau. Sí, sí, són dos equips que doncs, han demostrat de totes doncs, dominar per estar un punt per sobre, un grau per sobre de la resta, dos equips doncs, que sempre van a l'atac, que no s'arronsen gaire bé mai, i que això també fa que la seva trajectòria, sobretot evidentment la del Barça, però la Vic també, que s'han guanyat aquests últims anys, els equips li tinguin molt de respecte, li juguin amb molta cura, sense mirar de precipitar-se, i això fa que, doncs, que tots els equips juguin còmodes. Evidentment avui és un d'aquests casos en què no es repeteix el guió de la resta de partits, perquè tots dos doncs, confronten models molt similars i veuran un partit que és molt igualat en aquest aspecte i que cap dels dos equips s'arronsa. Juga Mas Oliver en atac. Hem entrat en els últims 3 minuts d'aquesta primera meitat. Emoció màxima a l'Olímpic de Vic. 1-1. Empaten el Roncato Pativic i el Futbol Club Barcelona. Sort li discau. Juga Mas Oliver. La rep Torra a l'interior del quadre. Ha de tornar a cedir cap al dorsal 2 del Vic. Mas Oliver davant d'un seu excompany, Sergi Panadero, que li roba la bola sobre la contra del Barça. La bola és per Mia Ordeig, que pot provar el llançament. Ben tapat per Titi Roca. Encara en estàtic el conjunt blaugrana, amb Carlitos López. Coreix a la porteria de Sergi Fernández. Encara l'argentí demana la mobilitat dels seus companys. Cedeix, però, finalment enrere cap a David Paez. Bona acció defensiva de Jordi Carbó. A veure què en treu de profit Marc Torra. Hi ha penal. Penal favorable al conjunt biguetà en aquesta acció ofensiva que construïa Marc Torra. Una falta de David Paez, molt protestada pel jugador argentí, que ja la veiem repetida. Un penal forçat per Marc Torra. I un penal que executarà el capità Titi Roca, que a 2 minuts, 2 segons per al final del primer acte té l'oportunitat de desanivellar el marcador, de tornar a posar per davant el seu equip. Aplaudiments d'ànim de l'Olímpic de Vic per al seu capità, per Titi Roca. Sota els pals, Aitor Egorrola. Servirà el penal. Gol, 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 gol. Ha marcat Titi Roca, el capità, que anota el 2-1. Avança el Vic una altra vegada. Xut que supera Aitor Egorrola. El Vic torna a dominar. Segon del Vic. Ha marcat Titi Roca. Un gol molt important que arriba a 2 minuts i 1 segon pel descans, i el Vic es torna a provar davant. Molt bona l'execució de Titi Roca, que ha enviat aquest tret ajustat al pal dret de la porteria de Gurrola. Quan hi ha penal cobrable al conjunt blaugrana, un penal que molt protestat pel pavelló Olímpic de Vic, un penal que ja s'acosta a servir Mia Ordeig. Veurem si és finalment el jugador usonenc, l'exjugador biguetà, qui fa efectiu aquesta pena màxima. És així el dorsal 7 del Barça, Ordeig, que tindrà la rèplica pocs segons després del gol de penal de Titi Roca.
Doncs cridòria a l'Olímpic de Vic. Sota els pals Sergi Fernández, serà Ordeig qui tindrà l'oportunitat d'igualar el partit, de buscar aquest 2-2, pocs segons després del 2-1 transformat per Mia Ordeig. Partit i Roca, perdó, servirà Mia Ordeig. Sota els pals Sergi Fernández, ho troba Ordeig, atura Sergi Fernández, té una segona opció Ordeig, gol. Gol d'Ordeig, que bé que ho ha fet Ordeig, s'han portat d'un cantó cap a l'altre a Sergi Fernández i ha trobat el forat per fer el 2-2. Gran acció d'Ordeig, que després de la pena màxima aconsegueix el 2-2 per al seu equip. Igualtat màxima en el partit d'avui, 1-52 per arribar al descans, el Barça i el Vic, que empaten a 2. I aquí veiem com finalitzava Mia Ordeig aquesta jugada, punxant la bola al fons de la porteria de Sergi Fernández. 2-2 a l'electrònic, el marcador que ha canviat ràpidament, però ràpidament el Barça, que s'ha refet i ha pogut reempatar el partit, que segueix amb aquesta igualtat, aquest 2-2. I no he vist ben bé la jugada del penal biguetà, haurem de veure-la més tard, però doncs, evidentment en aquest hoquei, en aquest esport, doncs, encara hi ha una mica massa la tendència de compensació. Veurem si ha sigut així o si realment era un penal ajustat, perquè doncs, els col·legiats encara tenen massa aquest tic de compensar, i això ho hem vist durant molts i molts anys a les pistes d'hoquei. Juga el Barça en atac, és Carlitos López qui condueix la bola, pot provar la rematada, aturada per Sergi Fernández, intenta sortir a la contra del Pativic. El partit està maquíssim, molt obert, intentava la rematada Marc Torra, recuperació del Barça, alternatives constants, ara ho prova el conjunt blaugrana, era Mia Ordeig qui conduïa la bola, prefereix frenar-se i endarrerir cap a David Páez. Entrem a l'últim minut d'aquesta primera meitat, quin partit tan bonic que estem veient a l'Olímpic de Vic. Doncs sí, un partit molt bonic, amb ocasions per les dues bandes, amb els porters que no paren d'haver-se d'esforçar, i això és bona senyal, és senyal de que s'està veient un bon hoquei i s'estan veient ocasions per les dues bandes. Puja la bola al conjunt blaugrana, segurament gestionarà aquesta última possessió mirant de reull el cronòmetre. Li queda en aquesta primera meitat poc menys de 40 segons. Rep la bola Carlitos López, el defensa de prop Miquel Masoliver. Gestió defensiva del conjunt blanc i vermell. És Mia Ordeig qui construeix l'acció ofensiva pel Barça. Amb Sergi Panadero, que ha d'endarrerir cap a David Páez. Li poden xiular passiu al conjunt blaugrana. Ho havia provat Páez, la recuperació és del Vic. El xut de Titi Roca, ben aturat per Aitor Egurrola. Encara tindrà uns segons del conjunt biguetà. Últims 10 d'aquesta primera meitat. Condueix la bola Miquel Masoliver. Mira el cronòmetre al Vic. Provarà la rematada Masoliver al costat de la xarxa. Ben tapat ara per Egurrola. Ara hi ha bola alta, final d'aquesta primera meitat. Una primera meitat molt igualada, amb alternatives constants en el joc, amb gols a les dues porteries. Un partit molt equilibrat i un partit que ara mateix presenta aquest 2-2 a l'electrònic. Doncs sí, un partit molt igualat, i és que el marcador s'ha mogut en 4 ocasions. De moment hi ha hagut 4 gols de la pista. Si et sembla, el repassem ràpidament els golejadors. Al minut 12 s'avançava el Roncato Pativic amb l'1-0, que era un gol de Marc Torra. El 1-1, l'empat, arribava al minut 21 de partit, quan Sergi Panadero culminava un bon contraatac amb assistència de Mia Ordeig. I al minut 23 arribava el primer penal, el penal favorable al Roncato Pativic. Titi Roca la clavava al fons de la xarxa d'Hictor Egurrola. I un minut més tard, encara un minut no, si més no, 5 segons més tard, hi havia penal a l'altra porteria. Aquest el xutava Mia Ordeig, fallava en la primera ocasió, però evitava el refús i la punxava al fons de la xarxa de Sergi Fernández, tornant a deixar l'empat al marcador. No s'ho perdin, partit molt igualat. S'enfronten el primer i el segon classificat de l'Hockey Lliga, el liderat en joc. Tornem de seguida que comenci la segona meitat. Fins ara. Fins ara. Saludem de nou els telespectadors del Nou Televisió i de la xarxa de televisions locals de Catalunya des del pavelló olímpic de Vic. Minuts de descans d'aquest duel de la 12a jornada de l'Hockey Lliga entre el Roncato Pativic i el Futbol Club Barcelona Sorli Discau. El duel pel liderat d'aquesta Hockey Lliga, de moment molt igualat,
2-2 en aquest duel entre Vic i Barça, el campió actual de l'Hockey Lliga i el gran aspirant a aquesta competició, dos equips que ens estan oferint un molt bon duel d'hoquei patins. Arnau Jaumira, un duel molt equilibrat. Doncs sí, de moment molt ajustat, amb el 2-2 de l'Electrònic, després d'una primera part amb oportunitats pels dos equips, amb grans ocasions per tots dos. Avançava el Vic amb aquell gol de Marc Torra, un bon xut, un bon cacau. El Barça li ha costat més d'acabar arribant a la porteria de Vicatana, al final ho ha aconseguit amb un bon contraatac. I després els dos penals, hi ha hagut dos penals al final del primer temps, ara veiem aquí el sol repetit. El primer ha sigut aquest de Marc Torra, un xut des de l'exterior de l'àrea. El Barça ha empatat amb aquest gol de Paredeu, rematant molt bé aquesta jugada d'aquesta assistència d'Ordeig. Ara veiem el gol d'Ordeig, que ha fet la primera rematada, però que en la segona ha convertit el gol, aquest 2-2 que de moment regna a l'Electrònic. Doncs el partit a punt de començar en aquesta segona meitat. Servirà el Vic des del cercle central. 25 minuts de partit per decidir si el Barça continua conservant aquest liderat de l'Hockey Lliga, si és capaç de treure alguna cosa de positiu d'aquí al Pavelló Olímpic de Vic, o si el Vic és capaç de superar el conjunt blaugrana i, per tant, es fa posseïdor d'aquest liderat de l'Hockey Lliga. Comença ja la segona meitat, serveix Titi Roca, Miquel Masoliver, 25 minuts d'hoquei, segurament el millor partit d'hoquei que es pot veure ara mateix a l'Hockey Lliga. Avui els hi ofereix el Nou Televisió i la xarxa de televisions locals de Catalunya. Juga Jordi Carbó. I de moment que els dos equips han sortit amb el mateix cinc inicial que tenien al final del primer temps. Els podem repassar, si et sembla, Arnau. Aquests són els cinc homes que juguen pel Vic. Doncs pel Vic, Sergi Fernández, Miquel Masoliver, Marc Torra, Titi Roca i Jordi Carbó. I a les files del Barça juguen aquests cinc jugadors. Aitor Egurrola, Mío Ordeig, Sergi Panadero, David Páez i Carlitos López. Juga el Vic en atac. És Marc Torra l'autor del primer gol del partit d'avui, el que ha obert l'Electrònic de l'Olímpic de Vic. És Jordi Carbó, defensat de prop per Carlitos López. Jugava Marc Torra enrere cap a la posició de Miquel Masoliver. El defensa de prop David Páez. Ara hi ha recuperació del conjunt blaugrana. Després de la pèrdua de bola del Vic, juga ja en atac l'equip de Ferran Pujalde. Aquesta acció defensiva de Masoliver, que és interpretada en falta pels col·legiats, una falta comesa sobre Sergi Panadero. I de moment en el marcador de faltes acumulatives, 5-5. De moment hi ha empat també en les faltes acumulatives. En totes les facetes del joc, pràcticament. Sí, sí, de moment el partit màxima igualtat possible. És David Páez cap a Mío Ordeig, buscava una acció a l'interior de l'àrea on lluitava la bola Carlitos López, finalment se l'endú el Vic, ja puja l'esfèrica Marc Jordi Carbó, cap a Masoliver, altra vegada Carbó, enrere per el dorsal 2 del conjunt biguetà, aquest és Titi Roca, el capità que avui ha transformat un penal en un gol que li ha servit al Vic per aconseguir un avantatge momentani de 2-1, després igualat per Mío Ordeig, també de penal. Transició ofensiva del conjunt biguetà, que ha de buscar un llançament si vol que no li xiuli impassiu. És Masoliver, prova la passada interior cap a Jordi Carbó, endarrereix cap a Titi Roca. Ara complicacions per al Vic en aquesta transició ofensiva. La bola és per Miquel Masoliver, darrere la porteria d'Aitor Egurrola. Amb Torra, juga per Carbó, intenta el llançament, ha de posar els peus, Egurrola per desfer el perill. El partit ha començat bastant com la primera meitat, amb minuts de tanteig pels dos equips, mirant de buscar la porteria amb xuts llunyans. Juga el Barça amb Carlitos López cap a David Páez, l'argentí. Aquest és Mío Ordeig, un home que ja s'ha acostumat a tornar al pavelló que el va veure créixer com a jugador d'hoquei patins. Un home ja afiançat en els esquemes del conjunt blaugrana. Qui no ha tingut protagonisme avui és un altre jugador usonenc, Lluís Teixidor. I de moment ni Lluís Teixidor ni Reinaldo García han sortit a la pista pel conjunt blaugrana. Tampoc ho han fet ni Sergi Pla ni el júnior Jacint Molera pel Club Pativic, pel Roncat de Badí. Són els jugadors que esperen una oportunitat des de la banqueta i encara no han pogut intervenir. 22 minuts, 15 segons per al final de l'enfrontament. Es manté el mateix 2-2 amb el qual ha acabat la primera meitat. Transició ofensiva del Vic.
aplaudiments de l'Olímpic, que avui presenta un aspecte meravellós. Ple a vessar per presenciar aquest duel. Fins i tot la zona del gol situada darrere la porteria d'Aitor Egorrola és plena. Ara ho provava Marc Torra amb aquest gest tècnic a l'interior del quadre, intentant superar Egorrola, no ho ha aconseguit. Li aplaudeix però l'acció al públic biguetà. Dèiem que fins i tot darrere les porteries del Vic i del Barça, en graderia de ciment on no hi ha seients que no s'acostumen a omplir en partits habituals, doncs avui sí que presenten un aspecte doncs, més poblat i això indica que avui el pavelló olímpic doncs, presenta la millor entrada de la temporada. Ara hi havia falta de Miquel Masoliver sobre David Paez. En aquesta acció que provava l'argentí a prop de la porteria de Sergi Fernández, servirà aquesta bola a Carlitos López. Al costat de Paez, ja la juguen els argentins del Barça. Enrere cap a Mia Ordeig. El vigila de prop el capità biguetà, Titi Roca. Aquesta bola és perillosa per al conjunt biguetà. La treu Marc Torra en transició ofensiva. 2 contra 2. El tapa bé David Paez. I és el Vic qui ja construeix en estàtic. Amb Marc Torra enrere cap a Miquel Masoliver. Un Masoliver que m'ha marcat 3 gols en el partit d'anar de la Supercopa d'Espanya i que sembla que li té la mesura presa al Barça. Ara protesta Titi Roca aquesta falta sobre David Paez. És una falta discutible quan el Vic estava defensant la sortida de bola del Barça. I els àrbitres, aquí la veiem repetida, han interpretat que Marc Torra, que havia posat l'estic per recuperar la bola, havia comès falta. Poques ocasions de gol en aquesta segona meitat, ocasions clares, hem consumit 5 minuts d'aquest segon acte, 2-2 a l'electrònic. Juga Mia Ordeig, el vigila a prop i el castiga amb l'estic Miquel Masoliver, intentant robar-li la bola, protegeix bé, però Mia Ordeig, aquest és Carlitos López, s'havia ajudat del patir per construir aquesta bola, la bola és del Vic. Sí, aquesta temporada ja ho venim repetint, però anem reforçant una mica aquest recordatori de la nova normativa, que aquest any a la Hockey Lliga tampoc es pot jugar la bola molt petit. Diem a la Hockey Lliga perquè la resta d'Europa ja no es podia fer fins ara, però la Hockey Lliga era una excepció, aquesta temporada ja no ho és. Com han canviat els partits d'hoquei, Arnau, perquè un partit d'hoquei de la temporada passada entre el Vic i el Barça segur que haguéssim vist moltes accions a bola aturada i avui només 2 penals. Sí, sí, costa molt més que es provoquin aquestes situacions i a més amb dos equips com aquests, com hem repetit al llarg del partit, fan molt poques faltes. Jugava Marc Torra pel Vic en atac, ara hi ha recuperació de Mia Ordeig. El partit que s'anima en transicions ràpides, aquest és David Paez, el defensa Masoliver, la passada Paez interior no troba destinatari. Recupera la possessió el Vic, que ja inicia la construcció ofensiva. Amb Miquel Masoliver, darrere la porteria d'Egorrola, s'ha d'obrir. Haurà de combinar amb Titi Roca, ja la té el capità biguetà. A prop el llançament molt desviat a la dreta de la porteria d'Egorrola, la bola però la recull Marc Torra. La visió que ara empeny el Roncato Badevic, que ha d'intentar de marcar un nou gol. Evidentment queda molt partit, queden 19 minuts per endavant, però començar a manar l'electrònic és una de les coses que faria patir més el Barça. Ara provava la passada Jordi Cregó cap a Masoliver. La recuperació és del Barça amb David Paez, cap dels dos tècnics, ni Quim López, el Roncato Badevic, ni Ferran Pujal té el Futbol Club Barcelona. Sort li discau un que mou la banqueta de moment. I això sembla fet expressament. Tornem a dir que no hi ha canvis i Lluís Teixidor s'aixeca per entrar a la pista pel Futbol Club Barcelona. Seran els primers minuts de Teixidor. Doncs sí, el jugador encara no ha tingut minuts la primera meitat i que està rebent les últimes instruccions de Ferran Pujalte. 18-34 per arribar al final de l'enfrontament. Igualtat màxima entre el Vic i el Barça, el liderat de l'Hockey Lliga en joc. És Titi Roca, la passada per Marc Torra, bona combinació entre els dos jugadors ofensius del Vic. Ara l'ha tallat bé, però Sergi Panadero en acció defensiva. I ara veiem que es produeixen 2 canvis a la vegada, un per cada equip. Se'n va a la banqueta David Paez pel Futbol Club Barcelona, entra Lluís Teixidor i pel Roncato Badevic se'n va a la banqueta Miquel Masoliver, ha entrat a la pista Romà Vancell. El llançament és molt desviat de Mia Ordeig, que observava el seu estic després d'aquest xut a la porteria de Sergi Fernández amb una acció al rostre de contrariat.
per un llançament tan defectuós. Juga Vancells, que ha entrat a la pista. Gol, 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 gol. Ha marcat Vancells el tercer. Ha entrat Vancells i ja ha sucat. Gol del Vic, acció en individual de Vancells, que troba la manera per superar per baix Aitor Egorrola. Marca tercer el Vic, obra de Vancells. Aquí ho veiem, jugada individual de Vancells, que prova la rematada i al fons de la xarxa. S'avança el Vic per tercera vegada en aquest partit. El que es diu en argot hoqueístic, una arrastrada de Vancells des de l'interior de l'àrea. Aquest xut ras ha superat Aitor Egorrola. Doncs el Vic, que s'ha avançat en tres ocasions, sempre ha portat l'iniciativa en el marcador. Doncs sí, el Vic, que de moment és qui mana, i ara ha de vigilar que el Barça no li empati el partit aviat. Si més no, que queden uns minuts per pausar una mica més el partit. El Vic, que sempre s'ha avançat en el marcador, això sí, el Barça sempre ha estat capaç de respondre. Almenys fins al moment, veurem si és capaç de fer-ho per tercera vegada. 17 minuts, 19 segons per arribar al final. Domina el Vic, 3-2. Ara mateix el Vic és líder de l'Hockey Lliga. Juga Marc Torra, esperonat per als crits d'ànim i els aplaudiments dels aficionats biguetans. Aquest és Titi Roca. Juga amb Torra, el defensa de prop Teixidor. La passada interior era per Romà Vancells, ara ben tapada per Carlitos López. Juga Teixidor. Tota la feina és pel Barça ara, que ha de buscar igualar el partit. El Barça, que s'haurà de posar les piles si és que vol treure alguna cosa de profit de l'Olímpic, Arnau. Sí, sí, segurament li costarà moltíssim. El Vic, que no està per romansos, que doncs ha de dormir una mica des del partit, i això és el que ara comentaven Ricard Ares i Quim López des de la banqueta, i van a cridar a Borja López, un jugador de caire més defensiu, de controlar més la bola, i per tant el Vic ha de mirar de no precipitar-se tant, perquè evidentment ja som entrada a la segona meitat, gairebé el minut, queden 15 minuts per acabar aquest partit, encara no, però evidentment el partit que queda ja està a punt d'entrar a la seva recta final. El Vic, que en les últimes temporades ha anat pujant esglaons, i ara ja és capaç de tutejar el Barça, ho està fent avui, domina 3-2 a l'Electrònic i li discuteix el liderat de l'Hockey Lliga. Juga el Barça en atac. Queda molt temps, una eternitat, i el conjunt de Ferran Bojalde té molt talent per igualar i fins i tot per donar la volta a aquest marcador. Això sí, el Vic és també un equip molt fiable. Juga Romà Vancells. I hem de tenir una cosa present, i és que el Vic, que ja ha comès la novena falta i que per tant la següent serà doncs falta directa acumulativa. Atenció a aquesta recuperació de Lluís Teixidor, que té la col·laboració de Carlitos López. Ara hi ha falta de Jordi Carbó sobre Lluís Teixidor i per tant, com ara ens anunciava l'Arnau Jaumira, hi haurà falta directa favorable al conjunt blaugrana. Aquí veiem a Quim López, el tècnic del Roncato Pati Vic, i aquesta última acció comesa sobre Carbó, sobre Lluís Teixidor, que permetrà que el Barça tingui una falta directa, i saps qui l'executa? Mia Ordeig, l'autor del gol de penal, que li ha donat el 2-2 al Barça a la primera meitat. Un especialista en aquestes accions. Sí, sí, realment un especialista. Veurem a veure com va el partit. Doncs Mia Ordeig preparat per fer efectiu aquest servei de falta directa. Sota els pals, Sergi Fernández. Cridòria a l'Olímpic de Vic per intentar desconcentrar el jugador blaugrana. Tot a punt per fer el servei de falta. És Mia Ordeig, busca la porteria Sergi Fernández, ho prova Ordeig, ha fallat. Ha fallat Ordeig, ha buscat una acció molt similar a la del penal, intentant batre pel cantó dret a Sergi Fernández. Ara ha estat atent el porter biguetà per tapar l'espai. Es manté el 3-2, guanya el Vic davant del Barça. Atenció a l'ocasió de Marc Torra. Atenció, Marc Torra intenta la rematada, estava sol a l'interior del quadre. Ara ben refusada aquesta bola per Aitor Egorrola, però Torra, que estava ben sol. Sí, sí, Torra s'havia quedat totalment sol en una recuperació dins el quadre blaugrana. El partit que ara ha guanyat intensitat, ha guanyat en ocasions a la pista. Els equips que són conscients que han de fer-hi alguna cosa, sobretot el Barça. I després d'aquest penal, d'aquesta falta directa, perdó, treballada per Mia Ordeig, que el Vic es veu més valent a la pista. I deixa'm-ho dir, Arnau, quin ambientàs a l'Olímpic de Vic avui. Sí, sí, feia dies que no vivíem aquest gran ambient d'hoquei.
Ha tornat a la pista també Jordi Adroer, un home que pràcticament no ha tingut protagonisme en el partit d'avui. Un home que té molt gol. De fet, n'ha notat 11 aquesta temporada. Té molt gol, però evidentment jugar contra el seu equip segurament també no és una de les coses que agradi a aquells jugadors, i sobretot la primera temporada. A mesura que va passant el temps, doncs també les coses canvien. I tenim l'exemple més clar amb Mi Ordeig, les primeres vegades que va tornar a l'Olímpic de Vic. Li costava moltíssim, ara el veiem fallar aquesta falta directa, i avui ha fet un gol i ha tingut més d'una ocasió, s'atreveix a moltes més jugades, coses que la primera temporada que va tornar li era molt complicat. Per cert, Mi Ordeig, que ja ha aconseguit avui el seu 15è gol a l'Hockey Lliga i és el màxim golejador del Futbol Club Barcelona Sorli Descau. Juga Jordi Carbó cap a Romà Vancells. El Vic esperonat per als seus aficionats. Domina el partit 3-2 a 14 minuts, 10 segons per al final de l'enfrontament d'aquesta 12a jornada de l'Hockey Lliga que els ofereix el Nou Televisió i la xarxa de televisions locals de Catalunya. I Mi Ordeig s'ha trobat amb la gran fortuna de que ara arribés Ferran Pujol al Barça, perquè doncs, és un jugador que Ferran Pujol coneix molt i molt bé, i això l'ha ajudat moltíssim a guanyar protagonisme dins d'aquest Barça, protagonisme que no havia tingut tant en temporades anteriors. Juga Titi Roca, el defensa de prop, Panadero, troba perfecta la posició de Jordi Carbó, ara errat en el llançament i propicia la contra del Barça, que ja conduïa Lluís Teixidor, tapat fins a 3 jugadors del Vic. Bon balanç defensiu del conjunt blanc i vermell, que ja domina la possessió de la bola. Amb Carbó, atenció Vancells, prova la rematada. Ara aturat i Gurrola, atenció a aquesta acció ofensiva del Barça. La condueix Borregant, prova el llançament, el cos de Sergi Fernández. Intentava la segona acció Jordi Adroer. La bola és pel Vic, que ràpid que surt a la contra del Barça. Sí, sí, s'ha de vigilar moltíssim, perquè tots dos equips tenen un balanç ofensiu molt ràpid, i el Barça treu la bola al contraatac de manera magistral. Condueix la bola Sergi Panadero a l'interior del quadre, intentarà rematar a la mitja volta, ho ha fet amb un bon gest tècnic, també ha aturat perfectament Sergi Fernández. Tot i que havia aturat bé Fernández, veia Quim López que encara demanava més intensitat, que deia com havia pogut xutar Panadero en aquesta ocasió. Per tant, Quim López els demana la màxima intensitat dels seus homes i que no permetin xuts exteriors. Juga Vancells cap a Titi Roca. Provava de tallar Borregant. Aquest és Borja López. El seu xut molt desviat. Ha tocat els patins de Jordi Carbó, que és qui controla la bola ara mateix davant d'un excompany, Jordi Adroer. Aquí mantenen Carbó. Endarrerint cap a Romà Vancells. Controla la bola el Vic, conscient que les possessions llargues ara mateix li són prou vàlides, que el que li convé és que el partit no es torni boig, perquè domina l'electrònic. És Vancells l'autor del 3-2, que ara mateix desanivella el marcador a favor dels interessos de l'equip de Quim López. Aquí el tenen, Vancells. Conduint la bola, vigilat de prop, gairebé enganxat a Sergi Panadero, que el castiga amb l'estic. Endarrereix Vancells cap a Jordi Carbó, que prova un llançament des de llarga distància. Aquest és Titi Roca, el capità biguetà. Encara el dorsal 5 del Vic, que s'esmuny de la pressió asfixiant de Lluís Teixidor. Juga el Vic en estàtic amb Titi Roca. La demana a mitja pista Jordi Carbó. Ja la té el jugador biguetà. S'ofereix també Borja López, al igual que Romà Vancells, que ja controla la bola. Últims 11 minuts de partit. Guanya el Vic. Un resultat que satisfà molt els aficionats que avui l'omplen l'Olímpic de la capital d'Osona. Hi ha el Barça que ha de moure la banqueta constantment i torna a ordenar dos canvis. Mi Ordeig, que ha pogut descansar realment molt poc, que ja torna a rebre instruccions, i també David Paez. I fet ara es produeix la primera substitució. Entra a la pista Mi Ordeig, substituint Sergi Panadero. Servirà aquesta falta de Lluís Teixidor. Ja combina amb Borregant, cap a Mi Ordeig. La demana una altra vegada Borregant, prefereix jugar Ordeig en solitari. Hi ha bola pel Vic després d'aquesta acció de falta en atac de Jordi Adroer. I és la novena del Barça, la novena falta acumulativa del Barça. Per tant, a la propera hi haurà una falta directa acumulativa pel conjunt biguetà. Recordem que el Vic ja ha complert aquest cicle. El Barça no ha aprofitat en aquella ocasió
La falta directa ha estat Ordeig, qui no n'ha tret profit. Ara és el Vic, qui és a prop de disposar-ne d'una si el Barça comet una nova falta. Juga Jordi Carbó. Se'n surt de l'escomesa de Lluís Teixidor. La bola és per Borja López. Prova llançament, a punt de sorprendre Aitor Egurrola, que fa una bona aturada. Juga ja el Barça en atac. La passada interior no troba destinatari. Hi ha recuperació del Vic. S'haurà de frenar Romà Vancells. I ara és important aguantar fins que el Fornades cometin aquesta desena falta i a veure si hi ha la fortuna de transformar la falta directa, que donaria un bon coixí. Dos gols, evidentment, no són res definitiu, però sí que serien un coixí important. Juga Borregan, coneixent el Barça, que és d'una eternitat. És Mia Ordeig, prova llançament, ara ben aturat per Titi Roca. Surt a la contra el Vic, 3 contra 2, a veure si construeix bé el conjunt biguetà. És Romà Vancells cap a Titi Roca. Hi haurà bowling, bola dividida. Després que Aitor Egurrola aturés aquesta passada de Vancells entre els seus patins. I amb aquesta bona intervenció d'Aitor Egurrola, que ha hagut d'estirar molt la seva cama per aturar el rebot, el xut de Borja López des de l'interior del quadre. És David Paez cap a Borregan. El Barça, que se li han esgotat els 5 segons per creuar la pista contrària, i això indica que el conjunt blaugrana té dificultats per moure la bola. Sí, li està costant. I el Vic que fa un nou canvi, se'n va a la banqueta el capità Titi Roca, entra a la pista Marc Torra, un canvi que és significatiu potser perquè s'acosta la falta directa acumulativa. Ho veurem de seguida si és ell l'encarregat de llançar-la. Serveix ja aquesta falta Marc Torra cap a Carbó. Juga Borja López. Defensa el Barça. El Vic que busca el quart que li serviria per encarrilar el partit. Tot i que queda molt, 9 minuts per arribar al final de l'enfrontament. Ara dificultats per Borja López. Supera la pressió de David Paez i ja juga amb Romà Vancells, que conduïa la bola de cantó a cantó. Li cedeix a Torra, que combina amb López. Aquest és Vancells una altra vegada. El Vic està gestionant de forma immaculada aquestes transicions ofensives, sense perdre el cap, contemporitzant, jugant-li de forma molt intel·ligent al Barça, Arnau. Sí, està jugant molt i molt bé, ara buscant, evidentment, la falta. El Barça no està caient la tentació de cometre-la, però sí que el Vic està jugant molt i molt bé. I ara, quan hi ha aquesta acció de Borja López, que ha estat a punt de transformar aquesta acció ofensiva del conjunt biguetà, havia quedat la bola morta a l'interior del quadre i gairebé l'aprofita Borja López per anotar el quart. Sí, un molt bon xut de lluny de Marc Torra, que ha intervingut amb molt d'encert Aitor Egurrola, i Borja López, que quasi bé pot marcar. És Borregan, s'ha d'espavilar el Barça si vol treure alguna cosa de profit, perquè el Vic li està guanyant la partida. Molt bon partit de l'equip de Quim López. Un Vic que està complint amb el guió que se l'exigia i demostrant que pot ser líder d'aquesta Hockey Lliga. Ara mateix, amb aquest marcador, seria el primer classificat i superaria el conjunt blaugrana a la classificació. Evidentment, el Barça també és conscient que se li acaben els minuts, perquè ja només en queden 7 i mig. Aquest any, que encara té molt més valor ser el líder de l'Hockey Lliga, tenint en compte que la competició resoldrà pel format de la regularitat, sense play-off. Sí, serà molt important aquest aspecte. Evidentment, queden molts i molts partits, però també, doncs, una de les novedades del reglament, que és del sistema de competició, millor dit. Atenció, Marc Torra, que tenia una posició per intentar el llançament, no ho ha vist clar, preferit endarrere cap a la posició de Jordi Carbó. Hi ha falta ara de Borja López. Una falta comesa pel conjunt biguetà, quan ja tens mort a la pista de l'Olímpic. Estàvem comentant això, doncs, que evidentment serà molt important, i que a més un dels canvis importants al sistema de competició és que els quatre millors equips de la temporada passada, Barça, Vic, Liceo i Reus, s'han d'enfrontar en aquest final de la primera volta. I és el que estem veient ara mateix, aquests partits molt disputats. Ara veiem el gol de Romà Vancells i la falta directa de Mia Ordeig, que no ha pogut superar a Sergi Fernández. Sergi Fernández, que ha tapat molt bé la porteria i no ha deixat opcions. Veiem algunes substitucions a les files del Barça, per exemple, Jordi Drouet, que torna a la
banqueta. Sí, ha entrat Carlitos López en el seu lloc, en el lloc de Jordi Drué, que descansarà els minuts a la banqueta. Aquí veiem Sergi Fernández, un home que està completant un molt bon partit, com ens té acostumats a les files del Roncato Pativic. Un Sergi Fernández que, d'augment, defensa aquest marcador de 3-2 favorable al conjunt biguetà. Un marcador molt bo pel conjunt de Quim López, que de moment doncs, està dominant bé aquesta segona meitat, està sent doncs, potser més dominador, deixant que el Barça és qui tingui la pressió, que és qui tingui els nervis. Jo diria que ha portat el timó del partit, i no ens equivoquem al dir això. La primera meitat ha estat potser una mica més igualada, el Barça ha dominat en els instants inicials, però ara és el Vic qui porta el timó del partit. Sí, ara és el Vic qui està comandant en aquest partit, i més amb el Barça amenaçat amb aquesta novena falta que figura al seu marcador de faltes directes, de faltes acumulatives, i que provocaria una falta directa favorable al conjunt biguetà. El Vic, que està ja en el segon cicle i que només ha comès una. Recordem que el segon cicle de faltes acumulatives és a partir de la cinquena falta es dona una falta directa a l'adversari. Li queden 7 minuts ara mateix a aquest partit. 3-2 domina el Roncato Pativic davant del Futbol Club Barcelona. Sorli Discau, no s'ho perdin. El millor hockey al Nou Televisió i a la xarxa de televisions locals de Catalunya. El liderat de l'Hockey Lliga en joc és Titi Roca, l'equador de la pista. Es regira, es desfà de l'escomesa del seu marcador. S'ha de frenar, però, i buscar la col·laboració d'algun company. Troba a prop Romà Vancells, l'autor del tercer gol del partit, el que ara mateix dona la victòria al conjunt de Quim López. Juga Vancells al cercle central. A l'interior del quadre hi tenia Borja López. Ha d'intentar buscar una passada. Hi ha recuperació del Barça. La bola, però, és llarga. La recull Mia Ordeig. Juga ja el conjunt blaugrana amb Carlitos López. Cap a David Páez. Borregant, el capità del conjunt blaugrana. Amb Carlitos López. Crits a l'Olímpic, xiulets per intimidar l'atac del conjunt de Ferran Pujalte. És Carlitos López, el vigila de prop Borja López, ja rematada de Borregant, aturada per Sergi Fernández. Una bona rematada de Borregant, aprofitant aquesta bola morta dins l'àrea. Per sort, Sergi Fernández estava molt i molt atent. Ara havia comès falta Titi Roca, per tant, bola pel Barça. Provava des de llarga distància Borregant. Aquesta bola serà pel Barça. Una decisió de la parella arbitral formada per Joaquín López i Maria Teresa Martínez, molt protestada per Quim López. Sí, protestadíssima, perquè era bastant discutible per qui era aquesta bola. I en la jugada d'abans, un xut exterior que l'havien desviat des de la frontal de l'àrea, però tot i així doncs no ha acabat significant perill a la porteria de Sergi Fernández. Juga David Páez a l'interior del quadre per Borregant. Ho prova el Barça, se li esgota el temps. Ara ha provat el llançament a la mitja volta el capità blaugrana. No ha trobat porteria. Un Barça que ja comença a veure com el cronòmetre corre al favor del Vic. Sí, ara cada cop li pressionarà més encara aquest marcador, perquè queden 5 minuts. Titi Roca qui conduïa en atac, hi ha falta del Barça, hi haurà per tant falta directa favorable al conjunt biguetà. El Barça que arriba al còmput de 10 faltes completa aquest primer cicle, per tant hi haurà una bola pel Vic, una falta directa. Aquí veiem l'acció repetida protestada per Carlitos López, serà el capità biguetà Titi Roca, l'autor del gol de penal del 2-1, qui intenti transformar aquesta acció. El Vic que busca sentenciar el partit és Titi Roca. Prova llançament aturat per Héctor Egorrola. No aprofita el Vic aquesta acció. El partit que continua obert. Doncs ara el Vic que ha pogut treure avantatge d'aquesta falta directa acumulativa. Mala sort, Titi Roca, que no ha pogut superar el capità Blaugrana. Ara veiem com ell mateix es lamentava, com ell mateix Es bufegava doncs, lamentant-se d'aquesta acció. Ha aguantat bé la posició a Aitor Egorrola. Sí, li ha deixat poques opcions a Titi Roca. Hi ha recuperació del Barça. Entrarem els últims 4 minuts i mig del partit. Totes les presses per al conjunt de Ferran Pujalte. Ara és Carlitos López a l'interior del quadre. Intenta la rematada. Demanen bola alta des de la banqueta biguetana. És el Vic qui surt a la contra. Marc Torra, encara la porteria de Egorrola. Prova Marc Torra. No hi ha gol.
havia encarat la porteria del Barça i Marc Torra és molt perillós en aquestes accions. No ha pogut ara, però, transformar l'acció. Hauria estat el quart gol del conjunt biguetà. Jo no sé, Arnau, si tu veus el partit més a prop d'un 4-2 que d'un 3-3. Per mi és més a prop de la victòria biguetana. Sí, sí, per mi també. La veritat és que el Vic està desenvolupant un millor joc, però evidentment en un partit com aquest i amb tants jugadors tan i tan tècnics i tan bons sobre la pista, es fa molt complicat de tenir un partit tancat. Atenció a aquesta acció de superioritat numèrica. Condueix Romà Vancells. La passada era per Marc Torra. Ha tapat molt bé, molt intel·ligent, molt murri, Alberto Borregán. Ara hi ha una falta sobre Romà Vancells, una falta molt protestada per als jugadors de blaugranes, que veuen com el cronòmetre va corrent. Un conjunt biguetà que ha completat un partit molt seriós i que domina l'electrònic per 3-2, gràcies al gol a la segona meitat de Romà Vancells. Disposa d'aquesta falta l'equip de Quim López, a prop de la bola el capità Titi Roca. Juga ja Vancells cap a Marc Torra, que torna pista pròpia per construir jugada. Juga amb Borja López, el defensava Carlitos López i a falta de l'argentí. Està contrariat l'argentí amb les últimes decisions arbitrals. Sí, sí, Carlitos López també és un jugador que protesta ja moltíssim de normal. I, evidentment, en l'última que ha suposat, o la penúltima que havia suposat la falta directa pel Vic, i en aquesta està especialment protestant les decisions arbitrals. Juga Borja López per Titi Roca, pot provar llançament a la dreta de la porteria d'Aitor Egorrola en una ocasió claríssima per al conjunt biguetà. Aquí veiem el tècnic del Roncato Pativic, Quim López, donant instruccions en aquesta recta final d'enfrontament. Un duel pel liderat de l'Hockey Lliga que els ofereix el Nou Televisió i la xarxa de televisions locals de Catalunya. És el Barça qui juga en atac, amb Mia Ordeig. La passada de Borregán buscava la col·laboració de Carlitos López. Surt el Vic en atac, ho fa perfecte Romà Vancells, amb Titi Roca a l'altre cantó i a Marc Torra. Encara el capità biguetà provarà una rematada, prefereix frenar-se i jugar en estàtic. El Vic ara no s'ha de precipitar, tenir present que va dominant l'electrònic, que queden només 2 minuts i 40 segons, i que per tant el que els ha de venir a buscar és el Barça, i per tant no li val a precipitar-se al Vic. Ara ha jugat en llarg el conjunt biguetà, amb Marc Torra, que s'atura darrere la porteria del Barça. Encara Torra, defensat pel dorsal 8 per David Paez. Ara provava de sorprendre Borja López amb un llançament gairebé sense mirar porteria. L'ha llegit bé el porter blaugrana, que ha desfet el perill. Un Barça desdibuixat en aquests últims minuts, que li ha costat molt arribar a la porteria de Sergi Fernández. Ara ha perdut la possessió de la bola. Construeix, però, el conjunt blaugrana en atac. Últims 2 minuts de partit. Emoció màxima a l'Olímpic de Vic. No s'ho perdin. Recta final de l'enfrontament. En joc el liderat de l'Hockey Lliga. De moment, és de les mans del Vic. Empeny l'Olímpic per ajudar els seus jugadors, conscients que l'avantatge és mínim i que el Barça té capacitat per buscar l'igualada. Hi ha Romà Vancells, que ha perdut una roda del seu patí i que fa que s'hagi de parar el joc i, evidentment, haurà de ser substituït. Per això demanava que s'aturés el joc. Aquí veiem el jugador de Massanet de la Selva, que tenia problemes amb un dels seus patins. I ha de sortir de la pista, entra al seu lloc Miquel Masoliver. Quina rotació de banqueta que té també el Roncato Pativic, perquè surt Vancells i entra Masoliver. Sí, sí, evidentment, Quim López, aquest home que anem en pantalla, té una banqueta de molt i molt nivell, perquè, evidentment, això, ha entrat Maricama Soliver ara mateix, però ara també tenia Jordi Carbó a la banqueta, té Sergi Pla, que avui no ha disputat de minuts, però que és un jugador amb molta projecció. Per tant, és una banqueta molt, molt important. Juga el Pativic, prova el quart, Marc Torra. Ha tapat ara bé Aitor Egorrola. Hi havia superioritat numèrica en aquesta acció ofensiva del Pativic. A punt ha estat Marc Torra d'anotar el gol de la sentència. 1 minut i mig per al final del partit. Juga el Vic, que mou la bola a les 4 cantonades. Conscient que el cronòmetre li és favorable. Ara hi ha pèrdua de pilota de Titi Roca. Ha perdut aquesta bola a mans del capità blaugrana Alberto Borregán. La bola, però, serà per al conjunt blaugrana arran d'aquesta última decisió arbitral.
és David Paez, que buscava a Mia Ordeig. Entrem ara mateix a l'últim minut de partit. Últim minut d'enfrontament, hi haurà possessió favorable al conjunt biguetà, un Vic que haurà de gestionar aquests últims segons amb intel·ligència, amb cap, amb serenitat. El marcador li és favorable gràcies al gol en aquesta segona meitat de Romà Mancells. A veure qui és capaç de fer l'equip de Quim López. Juga Marc Torra, pressió asfixiant del Barça. Ho ha fet perfecte Torra. Quin detall tècnic de Torra, que és aplaudit amb una ovació molt sorollosa de l'Olímpic de Vic. Ara hi ha recuperació del Barça. I ara el Barça que canviarà el porter, canviarà Gurrola per un jugador de pista, almenys el que volien fer, però no li dona temps al Vic de fer-ho. Atenció, Mas Oliver, prova la rematada per sobre de la porteria del conjunt blaugrana. És David Paez. 26 segons per al final del partit. I ara sí que gairebé última acció per al conjunt blaugrana. I ara sí que el Barça està jugant sense porter, està jugant amb 5 jugadors de pista. Ho pot aprofitar el Vic, és City Rock, a la passada pel Mas Oliver, el gol, el gol, el gol, el gol, el gol. El quart del Vic, el quart del Vic, el quart del Vic. El Vic sentencia el partit, el Vic serà líder de l'Hockey Lliga, ha aprofitat la superioritat numèrica al conjunt de la biguetà. Anota Mas Oliver, el Vic serà líder de l'Hockey Lliga, derrota el Barça, gol de Mas Oliver, el Vic que guanyarà aquest partit. El Barça que s'havia d'arriscar si volia buscar el gol, no li ha sortit bé la jugada perquè el Vic ha recuperat la bola aviat. I n'ha fallat a Miquel Mas Oliver de la porteria buida. Evidentment, un jugador de la seva classe davant de porteria buida que ho ha vist molt clar. Ha fet aquest quart gol, aquest 4-2, amb el que domina el Roncat de Batí. S'acaba el partit. Final a l'Olímpic de Vic. El Vic està capaç de superar el Barça i es situa líder de l'Hockey Lliga, l'equip d'aquest home, de Quim López, que ha aconseguit doblegar el Barça de Ferran Pujalte. Ja dèiem a l'inici d'aquest partit que seria un partit molt obert, que el Vic tenia capacitat per derrotar el Barça, que el Vic tenia talent per situar-se líder, i amb aquest gol final que ara veiem repetit de Miquel Mas Oliver ha sentenciat el duel amb aquest 4-2. Quin partidàs que hem vist avui, Arnau, partit que li dona el liderat al Vic. Doncs sí, un molt bon partit del conjunt biguetà, que ha dominat molt bé aquesta segona meitat, sobretot. A la primera meitat hi ha hagut una mica més d'igualtat, quan aquesta segona el Vic ha sigut clarament superior i s'ha endut la victòria merescudament. I si sembla, repassem el marcador, el primer gol arribava al minut 12 amb aquesta jugada que ve, amb aquest xut de Marc Torra. L'empat el feia Sergi Panadero al minut 21. Després arribaven els gols des del punt de penal, aquest que veiem ara repetit, era el 2-2, obra de Mia Ordeig. I a la segona meitat, el xut de Mancells al minut 33, que significava el 3-2. I aquesta, després hi ha hagut una falta directa que ha llançat el conjunt de Ferran Pujalte, el conjunt del Barça, que no ha pogut marcar. I aquest final 4-2 amb aquest gol de Miquel Mas Oliver, que marcava porteria buida quan el Barça s'havia jugat el tot pel tot i havia fet sortir un cinquè jugador de pista, havia jugat sense porter. El Vic, doncs, que les últimes temporades ha anat pujant en silaons, ha anat guanyant solvència com a equip i avui ha demostrat que ja és clar aspirant al títol de l'Hockey Lliga, una lliga que, per cert, es decidirà per la regularitat. Doncs avui el Vic ja se situa per davant del Barça, que era el gran dominador d'aquesta competició. De fet, l'ha guanyat en les últimes 12 temporades. Bon partit avui el que hem vist a l'Olímpic de Vic, amb aquest regust dolç que deixa els aficionats biguetans la victòria davant de l'equip de Ferran Pujalte. Nosaltres ho deixarem aquí. Moltíssimes gràcies per la seva atenció. Adéu-siau. Adéu.